Hola, bon dia companys, soc Marc Oliver d'Arquitecte 360. Avui us vinc a presentar una caseta a partir de conilles. Pues aquesta és la caseta que us presentem. Està aquí a peu de carretera, a la rotonda davant del Torrelsa, en direcció Torrefarrera. Val? Us comento, tenim la caseta, un jardinet, una entrada. Encara se li ha de fer alguns repassos, però bastant correcte. Fixeu-vos, l'entrada. Tenim una barra molt maca aquí a la cuina. Tenim la zona del menjador, toma de tele aquí, toma de tele aquí dalt i toma de tele aquí. Així seria una mica tot el menjador. Una estufeta, foc a terra, fa de forn també. I aquesta és la cuina, rentavaixelles, forn, tenim la vitro. Aquí tenim un quarto de bany. Això dona mala imatge, no mireu el vàter. Amb accés a la terrasseta, una terrasseta interior, molt correcta. Que ara mateix estan en obres, però ara aviat s'acabarà. Aquesta és la terrasseta i tenim un accés per la part de darrere, que és tot això d'aquí. Per buscar cargols, per passejar el gos i donar un tomet i prendre el sol, perfecte. Llavors, això d'aquí ara se pinta i tot això se treu. I bàsicament la casa estarà nova, està nova. Mireu. Entrant cap aquí ja aniríem a la zona de les habitacions, tenim un sensor de moviment per obrir la llum i tenim 3 habitacions que no són massa grans però són molt correctes. Una, l'altra habitació és aquesta d'aquí, quarto de bany. Ara s'està pintant, la veritat és que m'ho han deixat així una mica. I la tercera habitació. Doncs molt bé, companys, 973 10 22 86. Marc Oliver us l'ensenyarà i us trobarà aquells immobles que necessiteu. Me despedeixo amb un altre cop la vista del menjador, que és la zona on passem quasi bé tot el dia. Ja ho sabeu. Ens veiem aviat.